Anem bé, anem bé. No, encara no es grava. Ara posa res. Ara es grava, ara es grava. A veure. Seguim confinats, la cultura també continua confinada i avui he decidit que necessitava una injecció de joventut, de positivisme, d'algú que em digués hòstia, m'adeu, va, que d'això ens en sortim, encara que després potser no, però és igual, que ens en sortim i tal, i he trucat a la Gisela Joanet, que ella és del món del teatre, fa programació familiar i és la cap de projectes de Viu al Teatre, una experiència que ja fa anys que dura, que va per tota la península, fins i tot propostes internacionals que apropen teatre de qualitat a la família. I per això la volem saludar. Gisela, bon dia! Bon dia, què tal? Com esteu? Confinats, com tu. Confinats, exacte. Escolta, tu ets la confinada del dia d'aquest projecte que es diu Virus Popular. Sou fantàstics, m'encanta. Bueno, i quan ho vaig veure, de seguida vaig dir, això és brutal, clar que sí, han de sortir aquestes iniciatives. Escolta'm, jo et trucava per això, perquè vull una injecció de cultural positiva. Primer de tot, explica'ns una mica quin és el projecte que vosaltres tireu endavant i que ara el teniu confinat o congelat, perquè, a més, pel que crec, és la temporada que més treballeu. Pot ser? Sí, de fet ens ha tocat, jo crec, el confinament. Si ens hagués tocat en una altra època de l'any, potser haguéssim dit, mira, aprofitem per escriure guions, no? per avançar projecte, per avançar el que li diem la feina de taula. Però és veritat que el mes de març, en general, per la gent que ens dediquem a les arts escèniques per a nens i nenes, és un mes molt alt, és temporada alta. Llavors ens ha agafat tots una mica, malgrat que som gent molt positiva, és veritat que ens ha agafat en un moment de dir, bé, si això només són 15 dies, ho podem resistir. Com sigui més, a partir d'aquí començarà allò a temblejar tot i a veure com podem tirar endavant. Però de moment jo crec que hem de ser creatius i pensar aquests 15 dies què podem fer perquè la gent segueixi consumint cultura. Crec que ha de ser l'objectiu general. Escolta'm, m'he descuidat una pregunta que li faig a tothom. T'has rentat les mans? Totalment. I a més amb el moviment. Ahir vaig veure que els Brodes Bros han fet una coreografia fantàstic, no? Amb la coreografia, posem música, rentem-nos les mans. Jo crec que mai en 2 dies m'havia rentat tant les mans. Mai a la meva vida. Escolta'm, vosaltres sou un sector, el sector del teatre, que heu viscut amb una certa virulència els primers. Veu ser potser dels primers que veu rebre en el tema. Com ens trobem ara? Bé, jo crec que el primer moment el cop va ser molt fort perquè, a més, és veritat que hi ha un moment que dius, bueno, per què jo i no un altre, no? Per què suspenem el teatre, els concerts i no altre tipus de coses com, per exemple, anar a comprar roba en un centre comercial, no? Que tots tenim roba a casa i ens podem seguir vestint. Llavors, el primer moment va ser molt dur perquè, a més, com es va comunicar a les associacions, és a dir, primer es va fer el comunicat general al món i després ens va arribar via associacions. Llavors, clar, va descol·locar molt perquè no era algo ni parlat, ni consensuat, ni una cosa que prèviament ens havien dit. Llavors, al primer moment, el cop va ser dur. De fet, els whatsapps d'espectacles, no? Que tots tenim un grup de WhatsApp, treien fum, perquè de cop la gent deia se'ns anulen bolos, se'ns anulen temporades, gent que està a Madrid venint aquí a Barcelona perquè deia, no, directament ja acabem la temporada, no hi ha temporada aquest any. Llavors, el primer moment va ser dur. Jo crec que ara estem respirant. Per una banda estan sorgint idees realment maques i que està fent que pensem com podem, la gent està a casa, com podem fer que segueixin gaudint d'allò que fem, no? I surten iniciatives que realment estan molt bé. Crec que en un futur haurem de pensar tot això com el sector, perquè és un sector econòmicament molt dèbil, que sempre estem agafats amb pinces, no? I que sempre ens anem sortint allò, agafant aire i seguint. Llavors hem de veure, jo crec que en uns mesos, això com dintre del que és l'any, com ho païm i com podem seguir endavant. Però de totes maneres som gent creativa, per tant segur que seguim endavant. Tu creus, més enllà de si som del món del teatre o no, tu creus que aquesta crisi, per això és una crisi a nivell mundial que es lia, tu creus què creus que, primera, n'aprendrem alguna cosa i dos, canviarà la nostra manera de veure el món, de funcionar? Ara l'altre dia es deia que si fèiem un reset, o es parla molt de que hem de reduir el ritme, no? O l'activitat. Tu creus
Explica'm això, perquè jo sé que tu ets una persona que li dona moltes voltes a això, fa molts anys que ens coneixem i... I tant. De fet, mira, personalment jo necessitava parar. Portem 2 mesos de gener i febrer molt bèsties, de molta feina i, bueno, clar, quan hi ha feina doncs la fas i amb positivitat, però jo personalment necessitava parar. I us he de dir que fa 2 dies, quan m'han dit tots a casa, 15 dies, jo vaig respirar. O sigui, això és, realment no queda molt bé dir-ho, però la realitat és que el dia a dia ens porta a un ritme, clar, jo no conec altres sectors, però el nostre sector cultural el ritme és molt trepidant i has d'estar fent moltes coses. Normalment els equips són petits, no molt grans, i per tant fem moltes tasques i el dia a dia és realment molt estressant, malgrat que intentem respirar i fer les coses sempre amb alegria. Jo quan ho vaig rebre així, de dir 15 dies per mi la meva família i per estar a casa. Sí, perquè a més s'ha de dir, 15 dies per tu, però que tu tens canalla precisament petita, vull dir que és allò d'estar allà... Tinc 2 nenes que, de fet, jo crec que estan felices de dir, estem tots 4 a casa, a més la meva parella també és autònoma, vull dir que al final era un moment de dir, estem els 4 a casa i gaudint de coses. Lògicament, les parades no han de ser així i hauríem de ser suficientment gent intel·ligent com per poder portar un ritme de vida que ens permeti gaudir de tot, de la família, de la feina, dels amics. Però la realitat és que el ritme és trepidant a nivell mundial i que si tu vols estar i vols estar al capdavant de projectes i vols fer coses i vols ser una família activa, al final el ritme és estar en un nivell massa elevat. Llavors és veritat que jo crec que això ens farà tots parar i pensar, perquè dediquem poc temps a pensar en general. Jo sobretot que he après a pensar, ho he après a nivell sobretot professional, no? Que hi ha moments que has de parar i pensar allò que on vols anar, què vols fer, i crec que ens servirà per això. Jo no ho veig negatiu. De fet, a nivell global, crec que no és negatiu aquesta parada per mirar-nos a la gent amb la que vivim, amb la que hem decidit tenir una família, a mirar els nostres fills, parlar, jugar, no? I crec que pot ser interessant com a experiència. Jo de vegades quan els miro em fan por perquè els meus ja són molt gorilots, eh? Els teus són grans, els teus són grans. En el meu cas jo crec que és un regal. Ens ho hem de prendre com a regal. Jo no ho veig negatiu. El que no m'agrada és tot el voltant humà aquest d'això, no? De que anem als supermercats i ens barallem per agafar un tros de carn, o aquesta cosa humana que és normal i que som així. Però crec que això ho hauríem d'evitar. Crec que és un gran moment per compartir, per cooperar, per pensar, per reflexionar, no per veure quines batalles hem de fer, sinó tot el contrari, no? Per establir un camí una mica més humà, en general. Escolta, torno una mica a Viu al Teatre. Ara què teníeu? Quins projectes teníeu en cartellera? Què esteu preparant? Com ho teniu, això? Per una banda, començàvem temporada de cinemúsica, que és un espectacle d'experiència sensorial que uneix música, cinema i teatre, i s'ha anul·lat totalment, de moment, la temporada. Estàvem dintre del cicle Petit Romea, que es fa al Teatre Romea, i de moment s'ha anul·lat. Hi havia funcions escolars i funcions familiars. També teníem en gira Alicia al País de les Meravelles, que de fet vam acabar temporada al gener al Romea, que això lògicament sí que es va fer, i ara estàvem de gira i de moment, clar, les primeres funcions s'han anul·lat. Llavors ahir vam prendre una iniciativa. Ara. Aquí, quines iniciatives podem fer per millorar aquesta situació? Estava a casa i pensava, rebia e-mails, no? Estava amb l'ordinador, amb les xarxes i rebia correus de famílies que deien, ostres, teníem entrades. Ahir justament actuàvem a Pineda de Mar, a l'Auditori de Pineda de Mar, i hi havia famílies que em deien, quina llàstima, teníem moltes ganes de veure aquest espectacle, som gent de Pineda, i de cop se'm va obrir la llum i vaig pensar, home, doncs nosaltres tenim una Alicia, una funció d'Alicia al Teatre Romea gravada de dalt a baix. Potser no és la millor gravació de la història, es va fer en 2 càmeres, però realment m'ho vaig mirar i vaig pensar, això ho hem de compartir. Ho hem de compartir perquè, a més, Alicia és un espectacle que també posa sobre la taula la comunicació, el canvi de la comunicació entre pares i fills, degut a la tecnologia, i per tant em semblava que la reflexió era realment bona per posar-ho sobre la taula en aquests dies, no? I que tu puguis veure l'espectacle des de casa, a l'ordinador o a la televisió, i que després doni perquè a casa puguem parlar de com utilitzem els mòbils, de la tecnologia, com ens ha canviat a l'hora de comunicar-nos, i vam decidir posar-ho en obert. Nosaltres normalment tenim un link amb una contrasenya, perquè només ho passem als programadors de teatres, que em diuen, no puc venir a veure l'espectacle, però m'interessa, passa'm per veure tot l'espectacle. I vam decidir aquesta contrasenya compartir-la i realment ha sigut espectacular. En 5 hores van haver-hi 3.000 persones que van veure l'espectacle de dalt a baix. 3.000 entrades. 3.000 entrades. 3.000 entrades, Si això ho féssim amb entrades, serien 3.000 entrades. Clar, és fantàstic. És a dir,
És allò, jo penso que una de les grans coses que passarà és que hem descobert coses molt positives que ja sabíem que existien sobre el món digital, per exemple. Per exemple, el fet de poder que tu i jo ara estiguem junts. Això mateix, i estiguem tenint una conversa totalment normal, com si estiguéssim un davant de l'altre fent un cafè. Crec que aquí les arts escèniques hem de ser una mica més vius. O sigui, jo crec que això ens ha de donar a la gent de les arts escèniques, que al final és veritat, és teatre en viu, és teatre en directe. Jo sempre explico, quan fem unes rutes per l'interviu del Teatre Romea, amb nens i nenes, i els explico, el que veureu avui no ho veurà mai més ningú. Exacte. Diferent al cinema, no? Jo et recomano una pel·lícula, et dic, Amadeu, vés a veure aquesta pel·lícula, i la que jo veig avui i la que tu veus demà és exactament la mateixa. Jo crec que d'aquí n'hem de treure idees i maneres també d'arribar a més gent, perquè al final sempre, jo crec que en les arts escèniques el que ens passa és que ens dirigim a un segment de públic molt petit. I jo fa anys, amb gestió de públics, que penso, com podem ampliar? Jo quan vaig al Barça penso, com podem fer que aquesta afició sigui igual a les arts escèniques, no? Aquesta passió, aquesta... Sí, però una miqueta diferent, Sí. Bueno, sense cridar-nos molt. Potser passar-los una mica el ribot i tal abans, perquè és que ens entrin polidets a les sales. Exacte, quan veus nens i penses, mare meva, el que estan escoltant. Però sí que és veritat que hi ha una part emocional, hi ha una part de lligam emocional que a mi m'encantaria que hi hagués això amb les arts escèniques, no? És que ja és igual, no sé, de teatres, no? Jo soc de Lliure, jo soc de Romea, jo soc de Beckett, jo soc de Tantana, no sé, de crear alguna cosa que ens faci aquest lligam, no? I que realment ens apassioni, que al final hi ha gent, jo de tant en tant em trobo perles de persones que són apassionades del teatre i que realment és brutal el que et diuen, coneixen, estan sempre al peu del canó, però són molt poquets, hem d'ampliar-nos. Per anar acabant, tu que estàs sempre amb l'antena posada en el sector, i saps si hi ha altres iniciatives d'apropar d'alguna manera per passar aquest confinament, passar-lo més... aquest teatre confinat, per dir-ho, o teatre de confinament. Tenim més iniciatives? Sí, la veritat és que sí. T'he de dir que potser la gent de teatre familiar estem encara un punt tocats i estem tots acabant de veure, perquè ho deia abans, som un sector econòmicament molt dèbil, molt potent creativament, amb molta força, però sempre és veritat que els marges són els que són i això, un cop així, ens fa mal. Llavors jo crec que estem tots acabant de pensar, però sí que ja comencen a sorgir des de gent que diu, mira, doncs tenim un assaig gravat, us compartim l'assaig, la gent del Teatre Lliure també ha fet tot un projecte divertit per aquests propers dies, la Calòrica, o sigui, hi ha companyies, tant d'adults com de teatre familiar, d'arts escèniques en general, de dansa, que estan començant a compartir els seus espectacles o propostes, iniciatives de joc, i jo crec que això és interessant i que és un moment perquè les famílies també aprenguin a què aportem. Jo crec que també ens podem donar valor. És un moment bo per dir allò que fem realment serveix per estar millor, per estar més alegres, per tenir més coneixement i, per tant, donem-nos valor, no? Compartim i donem-nos valor amb allò que fem. Doncs això, ja ara et vaig dient adéu, quasi bé anem fora de temps, virus popular, ara que ja hi érem, virus popular, t'agraeix molt i molt i molt el fet que hagis pogut compartir amb nosaltres aquesta estona parlant del que ens agrada, de cultura i allò que ens fa vibrar, i això, que aquest teatre de confinament o que el confinament del teatre i de la cultura doncs ens acabi aportant una cosa positiva per viure millor i per fer-nos millor. Per ser més feliços. Jo sempre dic que viu al teatre existeix perquè creiem que les arts escèniques poden fer més feliç a la gent. Així que això, ser feliços, família. Escolta'm, Gisela, la Gisela, que és la cap de projectes de Viu al Teatre, t'acomiadem, et diem adéu. Adéu, Amadeu, moltes gràcies per la iniciativa. I fins la propera. Ciao. Adéu. Mola molt, és molt guai, mola molt. Mola molt. Hòstia, estàvem fent l'entrevista i pensava, hòstia, sou la bomba, molt bé, està molt bé.